Màquina automàtica d'ompliment de salses de tomàquet de 12 caps i màquina de segellat de llaunes de doble capçal. Aplicable a tot tipus de salses, begudes amb fruita, etc. La màquina automàtica d'ompliment de servopistons adopta la capacitat d'ompliment del servocontrol, la precisió precisa i l'ajust convenient. És un equip d'ompliment ideal per a indústries alimentàries, químiques diàries, farmacèutiques, pesticides i altres. La màquina de segellat de capçal doble en 2 caps de segellat funciona al mateix temps i la velocitat de segellat és més eficient. El cos de la llauna no gira durant el procés de segellat, especialment adequat per a productes fràgils i líquids.